El Delta de l'Ebre té una extensió de 320 km². Presenta una rica diversitat d'ambients: aiguamolls, arrossars, dunes, salobrars, boscs de ribera, llacunes costaneres i illes fluvials, que acullen una gran diversitat d'organismes: ocells, peixos, rèptils, amfibis, invertebrats, adaptats als diferents hàbitats. Aquesta riquesa biològica contrasta amb la profunda presència humana. Per tal de fer possible la convivència i mantenir el fràgil equilibri, es va constituir l'any 1983 el Parc Natural del Delta de l'Ebre. En aquest espai viuen espècies en perill d'extinció i cal destacar que viuen 350 espècies diferents d'aus, fet que fa d'aquesta regió una de les més importants de la conca mediterrània occidental. Però enguany la població d'aus hivernants ha disminuït un 20%. Això és degut a l'assecament dels camps durant l'hivern com a mitjà preventiu en la lluita contra la invasió del cargol poma, la gran amenaça d'aquest fràgil ecosistema. El 2009 van aparèixer els primers individus de cargol poma al Delta de l'Ebre. Aquest cargol, que pot arribar a fer 15 centímetres, és originari d'hàbitats tropicals de Sud-amèrica. Fora del seu hàbitat natural, es considera una espècie invasora, de fet, una de les 100 més perilloses del món segons la UICN. És una plaga molt difícil de controlar. Des de 2009 s'ha extès per la part esquerra i també la dreta dels arrossars i tot indica que està remuntant la ribera del riu 1 quilòmetre cada any. Aquest gasteròpode aquàtic, degut a que prové de climes tropicals, es troba molt ben adaptat a condicions canviants. Té branques i pulmons que pot utilitzar segons el medi on es trobi, fet que el fa molt resistent tant a la pluja com a la sequera. A més, tenen un sifó molt allargat que els hi permet respirar oxigen si en l'aigua en què es troben n'hi ha poc i per tant la seva brànquia no és prou efectiva. És un mecanisme de defensa contra els depredadors. A diferència de la resta de cargols, no són hermafrodites. Les femelles poden posar una mitjana de 500 ous en cada posta cada 15 dies. En 2 setmanes apareixen els primers juvenils, que en 3 mesos ja tindrien maduresa sexual. La lluita contra el cargol poma és un gran repte. D'entrada perquè és un herbívor voraç que pot destrossar un camp d'arròs en tan sols 2 dies. Tampoc té depredadors naturals, perquè tant ell com els ous que posa són tòxics, però a més té mecanismes per evitar-los. Té la capacitat de tancar-se dins de la seva closca amb una estructura del seu cos que s'anomena opercle. Això el que provoca és que sigui molt resistent als productes fitosanitaris. Totes aquestes característiques fan que el cargol poma sigui una greu amenaça i un gran perill per la conservació del Delta de l'Ebre. Per això calen mesures eficaces per combatre'l. Entre les actuacions a dur a terme enguany destaca la recerca per aconseguir productes fitosanitaris i nous sistemes de maneig del cultiu d'arròs, com la sembra en sec, que s'aplicarà a 2.000 hectàrees. El cargol poma requereix d'aigua per sortir de sota terra i començar a menjar l'arròs. Retardant la inundació dels camps, s'evita que es mengi aquesta planta quan està sortint. Aleshores, quan arriba l'aigua i surt el cargol, la plàntula de l'arròs ha crescut prou perquè no la pugui perjudicar. I en canvi, el cargol sí que podria menjar les males herbes, de manera que podria arribar a esdevenir un aliat. La sembra tradicional i la sembra en sec s'hauran de compaginar, ja que no tots els terrenys de la zona estan preparats o són idonis per a aquest nou sistema de conreu. Aquest sistema s'estengui pel delta dependrà dels resultats dels cultius d'enguany, que ja s'està aplicant. A zones com a Itàlia ja ha funcionat. Esperem que resulti eficaç i que es pugui controlar aquesta plaga que amenaça aquest ecosistema.